i vaig començar a muntar una confecció seria de l'any 78 o 79. Manu, podries contar-nos un poc sobre com és la confecció i quina és la teva funció en ella? Pues avui dia jo ja estic jubilat, la meva filla i la meva nora són les autònomes, n'hi ha 8 dones més assegurades i fem la confecció, treballem para Rasuïnsa, para ver conforme Guadasséquies, para Rams i a treballar per altres empreses també, tot a base de confecció. Durant tot el treball, què creus que ha sigut el més difícil que has tingut que afrontar tu i també la teva família? Pues jo i la meva família el més difícil que ha tingut que passar ha sigut que fa el dia 9 d'enero em van operar d'un càncer de mama i me'l van llevar. I és una cosa que cau en bones peus perquè dius, això jo no ho supere en dos. La meva filla ja tenia la xiqueta xicoteta i és molt difícil perquè el veus que cada vegada tens menys força i és molt difícil. Per vostè també tenia a una persona major al meu càrrec que va faltar quan em va posar la primera quimio i em pensava que no alçava el cap. De tot el que has aconseguit fins a dia d'avui, què ha sigut el més gratificant per a tu? Pues lo més gratificant és que després de la pandèmia que es pensàvem que no eixiríem a flote perquè han sigut uns mesos fatals, es va parar tot, pues al final veus que poquet a poquet anem remuntant i és la satisfacció de veure que has pogut donar feina a unes quantes persones. I t'agradaria donar algun missatge a aquelles dones que siguin joves o no tan joves i que vulguin crear un negoci des de zero, emprendre? Pues jo crec que en ànimo i tinguem clar, tens que tenir clar el que tu vols fer. I si tu tens clar i en un poquet d'ajuda que t'ajude la família, jo crec que va tot avant, va tot avant.